Ara he perdut el Lara i els demés, però ara els anem a buscar. Els anem a buscar i anem cap allà. Corre, corre, corre. Puta, m'has abandonat. Mira los papiles o algo, tío, los papiles. O pupiles, o qué sé. No es veu. Todo eso de color negro, tío. Me mareixo. Me mareis. Mira. Si ara llumeta, veus? Mira, on és? Què? Quina hora és? A veure. La 1:40. A veure, que es veu, que es veu. D'aquí una hora hem No es d'estar veu, no es veu. D'aquí una hora hem d'estar bé a casa. No es veu, enxufa la llum. Està enxufat ja. Això, ara, 1:43. Pues on estava la 1:10. O sigui que estem fent bus A i les les nostres tres. coses. A les tres. Botelles, potser botelles amb... Deixa, que tu ja no et convé. Ja és bu. Ahí va jo. Puta. Ets un puta. Mira quin munt de merda que hi ha allà baix. Aquí hi ha gent aquí dalt. Hola, hola. Yeah! Ramon! Buah, tio, però no em fa mal tot, mira. A mi no em fa mal res. No em fa mal.